Em dic Teresa Ferran Baltà. En aquests moments tinc 73 anys. Vaig estar detinguda durant el franquisme 4 vegades. La primera en tenia 16, la segona 18, la tercera 20 i l'última 24. O sigui, va ser 67, 69, 71 i 25. Dues vegades per manifestació, suposo em van acusar, després per associació il·lícita, podien acusar per qualsevol cosa. T'agafaven i t'acusaven, ja està. Vaig passar les 4 vegades per Via Laietana, 3 hi vaig estar les 72 hores corresponents i una hi vaig estar 10 dies, perquè era estat d'excepció. La de 10 dies va ser el 71. Quan tenia 16 anys, ja de fet, amb 16 anys, és bastant inconscient i la primera vegada era... Bueno, no sabia el que passava, és que no m'ho podia creure que podiessin agafar per fer un acte a Torre Baró l'1 de maig. És que no m'ho podia creure. Abans d'agafar-me vaig tirar bastantes pedres, bastantes històries i tal. Van tenir que agafar entre diversos, però amb 16 anys no... Després, al passar el top, vam sortir tots innocents. Això dic perquè del top hi vaig passar 2 vegades. Perquè les altres no és perquè no hi pogués passar, és perquè vam tenir la sort que es va morir Franco i ens van indultar. Però la primera vegada que havia de passar, que tenia el top, ja m'havien enganxat una altra vegada, em van venir a buscar per una caiguda que hi va haver, que va sortir el meu nom, com ja havia estat detinguda, i doncs em van tornar a agafar i em van portar a la presó, a la Trinitat, que allà quan arribaves no s'acabava la tortura de Via Laietana. Allà teníem les grans estimades cruzades que ens continuaven torturant. A mi, per exemple, em van tenir 40 dies, tots els sants dies que vaig estar a Trinitat, incomunicada. No podia veure ningú, ni polítiques, ni comuns, ni a ningú. Només podia tenir contacte amb els advocats i amb els meus familiars, amb els meus pares, que sempre amb una manja pel mig i que havien de parlar castellà. Parlar en castellà amb els pares, no us podeu imaginar el que costa. Arribàvem a dir, hola, buenos días, ¿cómo estás? I ells ens deien, bien, estoy bien. Perquè és que no ens sortien moltes més paraules parlant en castellà. O sigui que va ser terrible els 40 dies. I al final no sabia ni parlar, perquè no parlava ningú. No parlava, no podia parlar ningú. Aquesta va ser la primera vegada que vaig estar a la Trinitat. La segona va ser el 71, que ens van agafar en una manifestació, que era una manifestació perquè hi havia detinguts tots els del Partit del Treball, el PC, no me'n recordo com es deien, perquè va córrer que un membre van tirar-lo per la finestra i al carrer Pelai em van tornar a agafar. I allà vaig estar-hi 10 dies a comissaria. 10 dies a comissaria. No és que... Perquè dius, t'han torturat, i sempre dius, no, mentida, et torturen mentalment i físicament. Jo considerava que no m'havien torturat encara que m'haguessin fet agenollar, perquè pensava agenollar, la mestra també em feia agenollar, però no és diferent, és diferent. Perquè estàs a les seves putes mans, poden fer el que vulguin amb tu. Tu no ets res allà, només sentir puerta, comissaria, ja comences a tremolar. Fins que normalitzes la situació. D'allà, doncs, bueno, una vegada passat aquests terribles 10 dies, vaig entrar a Trinitat. A Trinitat va ser una altra manera perquè érem diverses preses. Érem, no ho recordo, 7, 8, no me'n recordo quantes érem. N'hi havia que coneixien, n'hi havia que no coneixien. N'hi havia que havien estat a comissaria amb mi, perquè elles hi van estar 30 dies o 31, que van anar allà. Bueno, ens van portar molt bé les preses i va ser diferent a la primera estància a Trinitat. Encara que les monges continuaven niqui, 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 fent a la punyeta tot el que poguessin i més. Per exemple, dic un exemple. Mira, ho explicaré la primera vegada que vaig estar a la presó. Em van donar la llibertat, en canvi les monges no em van deixar sortir fins que els hi van donar la gana. Em van dir, prepárate que te venimos a buscar.
Quan penseu que no pot preparar-se a la presó per sortir? 5 minuts, com a molt. Doncs vaig tenir que picar a la porta perquè em vinguessin a buscar. No contentes amb això, em van portar al seu pis i allà em van tenir el temps que els hi van durar, fins que els hi vaig dir, bueno, què facen aquí? I em van dir, no, esperamos que te vengan a buscar tus padres. Mis padres? I quan mis padres me han traído aquí, pues, han llamado a mis padres. Ah, no, o sigui, no em van deixar sortir fins a les 8 o les 9. O sigui, fins a l'últim moment, elles torturaven. Doncs la segona vegada em van fer tres quartes de la mateix. No em van portar al seu pis, però em van donar la llibertat. Vaig estar allà en una saleta que et registren i tal, i em van tornar a portar a l'habitació, dient que no em podien donar la llibertat. Bueno, entens, allà cridant a les reixes i tal, i al final, a l'hora de sopar, quan els hi va venir, em van venir a buscar i em van deixar sortir. Per què us doneu compte el que eren aquestes, no vull dir el nom. Al top hi vaig anar dues vegades, volia dir això, perquè de la primera vegada que em van passar al top, com estava detinguda, el meu advocat ja havia fet els papers perquè anessin traslladant de presó en presó. Sort va ser que vaig sortir abans i vaig poder-hi anar en tren. En el top era una fantasmada, era una fantasmada. Depèn de com et tocava, anava bé, i depèn del règim, del que els hi convenien. Era igual del que t'acusessin. Allà al top ens van fer el judici, bueno, vam explicar el que fèiem allà, tothom va dir el que va voler i vam sortir tots en llibertat menys una dona, que li van posar 6 mesos de presó. Això va ser la primera vegada i la segona vegada hi vaig anar i com tots els que havien agafat amb mi eren mestres i jo no era mestra, em van preguntar, ¿usted es maestra? I vaig dir, no, no soy maestra. Diu, pues ya se puede retirar. Així va ser el top que vaig tenir jo. O sigui que era una fantasmada. N'hi va haver que sí que els van condemnar, vull dir, no una fantasmada, però n'hi va haver que van sortir amb 2 anys de presó. O entens? Jo perquè vaig tenir sort. I l'última vegada no vam entrar al top perquè es va morir el nostre estimat jefe de l'estat, Francisco Franco Bahamonte, ojalà es hagués mort abans, i ens van donar un indult. La quarta vegada vaig estar a comissaria, però ja eren el 75, que faltava poc per la mort, i ja va ser una altra història i tal, i d'anar allà vam passar al jutjat, i del jutjat vam sortir amb càrrecs, però ja amb l'indult i tot això ja no vaig passar pel top. Aquesta és la meva història, i n'hi ha milers i milers i milers d'històries més terribles que la meva. A la primera, 40 dies, que ja ho he dit, 40 dies incomunicada. Aquesta és el ser perquè feia ratlletes. I a l'últim, exactament no ho sé, quan vaig estar. Vaig estar un mes i mig o dos. Incomunicada vol dir estar en una sala que hi ha un vàter, un lavabo, un llit, un camastro, amb un llit de palla i una tauleta de nit. No hi ha res més. Penso que hi havia una cadira. Però quan vaig entrar allà, el vàter estava embussat. No me'l van deixar desembussar fins al cap d'igual una setmana o més dies. I la sensació d'entrar en un lloc així, jo explico la que vaig tenir. Jo vaig entrar, que els vaig dir, què són, assistentes socials? Perquè anaven amb una capa, no ho sé. Somos señoritas. I allò que et posen les mantes a sobre, et porten en un lloc, entres i sents, pum, es tanca la porta, és devastador, perquè et mires el que hi ha allà, et sents res. Fins a poc a poc, vas agafant amb tu i arriba un punt que vas dir, pitjor que això, ja no poden fer res. O sigui, no faré el que vosaltres dieu, faré el que em doni la gana, soc lliure. Això va ser després la conclusió que vaig arribar estant allà, però el primer és devastador. Penseu, per exemple, que va sonar, perquè allà mentre estava l'advocat em va dir que hi havia l'estat d'excepció, jo no sabia el que era un estat d'excepció. Llavors estaven allà i va sonar una alarma d'una fàbrica que devia sonar cada dia. En canvi va ser la primera vegada que vaig sentir i vaig pensar, bombardeig!
em vaig tapar i després vaig veure que no, hi havia bombardeig. Coses que poden passar. 40 dies sense parlar amb ningú, només parlant amb els advocats i amb el que he explicat de la família o la com estàs, sense poder comunicar-te cada dia. Bueno, quan entraven, dic gràcies o no, era no sabia parlar, no sabia articular. El meu advocat va tenir, es va espantar una mica perquè moltes paraules no articulava, perquè no parlava amb ningú. Inclús va demanar que em posessin amb algú o em van portar al cine una vegada, al cine de la presó, clar. Però no, clar, no pots parlar, no pots articular. I llavors, no sé per què, però te n'oblides. I unes altres coses que feia, que era com de sombada, jo m'arrencava cabells, així amb la pinta, i els anava estirant per tot el llit i anava agafant d'un en un. Pum, pum. Això és les distincions que tenia. A part de després del que podia somiar o no. És que 40 dies som els 40 dies. I ja dic, a tothom li afecta com li afecta. A mi em va afectar així. Hi ha gent que hi ha estat. Tinc una amiga i va estar més d'un any. O sigui que, sí, un que va estar, va estar amb les períodes que va estar molts anys, va estar molt de temps en sales de càstig. Llavors sempre preguntes com aguanten, no? I jo vaig aguantar així. Però els altres, i jo veia encara que sigui la llum.